intervindré jo. Perfecte, Clara, gràcies. En primer lloc, des de l'Assemblea de la CUP, volem mostrar el nostre més sincer agraïment a les 1.199 persones que han dipositat la seva confiança en nosaltres i que han considerat que la nostra presència a les institucions blanenques pot ser una eina pel poble. Fa un moment hem hagut de prometre per imperatiu legal fidelitat al rei i fer complir la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Sabeu tot sobradament que no tenim cap intenció de sotmetre'ns, ni com a regidors ni com a militants de l'esquerra independentista, ni com a ciutadans de Blanes i dels Països Catalans, a un rei que ningú ha votat i a una Constitució i a un Estatut d'Autonomia que contribueixen a perpetuar la relació colonial i de submissió del poble català i de les classes populars a un estat caduc i retrògrad. El que sí que prometem, amb el cor a la mà, és ser fidels al poble de Blanes, a les persones que han dipositat en nosaltres la seva confiança, però també a les persones que no ens han votat, a les persones amb papers i a les que es neguen encara el dret de ciutadania. El fet d'entrar a l'Ajuntament és una clara victòria per nosaltres, això és evident, però també, i ho diem amb tota la humilitat, és una victòria per la ciutadania blanenca, que podrà trobar en nosaltres un altaveu de denúncia i de reivindicació del consistori. Nosaltres sempre diem que cal tenir un peu al carrer i un peu a les institucions. I ho diem ben sincerament. El nostre marc de lluita és i seguirà sent el carrer, i per això portarem el carrer a l'Ajuntament. Com a CUP hem decidit votar-nos a nosaltres mateixos per dues raons que mirarem de deixar ben clares. En primer lloc, al nostre entendre, cap de les opcions que se'ns presentaven poden suposar un canvi significatiu i d'arrel, un canvi verdaderament transformador per la gestió de l'Ajuntament. La vella política segueix present, amagada sota les paraules boniques de canvi o de regeneració, però aquells qui les pronuncien són els mateixos que han estat al consistori els últims anys i que, lluny de treballar per capgirar-ho tot, han perpetuat un sistema de gestió de molles que no només no ens satisfà a nosaltres com a CUP, sinó que, tal com ho demostren els resultats de les eleccions, cada vegada convenç menys a la ciutadania. L'amiguisme, la política de portes tancades, els plens que no serveixen per gaire res més que per posar en evidència que tot plegat ja s'ha decidit abans, l'exclusió de la ciutadania i de les entitats blanenques de les decisions que els afecten i que haurien de ser seves, la manca d'informació i de transparència sobre el que es decideix, la política de partit que emana des de Barcelona o des de Madrid. Tot això és aquí i no va amb nosaltres. En segon lloc, i això explica per què ens hem votat a nosaltres mateixos en comptes d'abstenir-nos, la CUP es considera opció guanyadora. No tenim vocació d'oposició fàcil i despreocupada. No hem vingut aquí a escalfar la cadira, sinó a fer valer els drets de la ciutadania, a obrir calaixos i a explicar-ho tot. El nostre creixement és lent, és veritat, però precisament per això és un creixement ferm i sòlid. No tenim pressa, perquè anem lluny. Volem ser l'altaveu d'aquells a qui se silencia a les institucions i treballarem dur, com sempre hem fet, per donar veu pròpia a la ciutadania, als barris i a les entitats, perquè no hagin de seguir passant pel filtre d'uns partits polítics que els fan de mitjancers i que adapten les seves demandes als seus interessos. Del nou equip de govern esperem que sàpiga entendre el mandat de la ciutadania. Un ple com el que se'ns presenta requereix diàleg i consens, però no només entre els regidors o entre les diferents forces polítiques que hi són representades, sinó també i sobretot amb la ciutadania. És l'hora de mullar-se i de començar a delegar espais de poder al poble. És l'hora de democratitzar l'Ajuntament, de governar-lo des del carrer, a través de les polítiques que proposi i desenvolupi el conjunt de la ciutadania. Per part nostra, des de l'Ajuntament, però també des del carrer, lluitarem per un urbanisme al servei del poble, per un comerç de proximitat, per sobre de les grans superfícies que atorguen diner fàcil a uns i explotació laboral als altres, per la municipalització dels serveis bàsics, per la tarificació social que assegura accés lliure a tothom als drets fonamentals, per un Blanes feminista i lliure de xenofòbia, per uns pressupostos participatius que donin poder de decisió als barris i al poble i per la transparència de la gestió pública. Ara sí, prometem sincerament treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social a Blanes, als Països Catalans i al món. Visca Blanes i visca la terra!